Aquest any és la 49a edició de l'Hexagonal, estem ja a la quarta prova que estem al camp de la Roca i de moment està funcionant força bé. Solament vam tindre mal temps la primera prova a l'Omine, que vam tindre molt de vent, i a partir d'allà el temps ens ha estat acompanyant fins ara i sembla que la cosa va bé. L'equip format per José Redondo, Juan Ramos, Antonio Segovia i liderat per José Manuel Pascual, el número 36, que va sumar un total de 211 cops, va ser el guanyador en la categoria Handicap de la quarta jornada de l'Hexagonal 2015. El segon lloc el va ocupar l'equip 1, capitanejat per Carlos Rojo, amb 212 cops, i la tercera posició va ser per l'equip 53, capitanejat per Carlos Marrón, amb un total de 217 cops. Bé, acollir l'Hexagonal per nosaltres va ser un repte des que la nova direcció va agafar aquest club. Primer pel prestigi que suposa que passin per aquí, després per donar a conèixer el nostre club arreu de Catalunya amb els jugadors que hi ha, amb la seva implicació dintre del camp i, per descomptat, un prestigi molt important per nosaltres. En aquesta jornada de l'Hexagonal es va constatar una vegada més la gran competitivitat existent en aquesta prova, ja que la diferència en la classificació general entre el primer equip, el número 54, liderat per Joan Font, i el segon equip, el 36, liderat per Pasqual, s'ha reduït de 21 a 4 cops de diferència. Al ser la primera edició en la qual participem, alguns membres de l'equip hem trobat que és molt competitiu, ens pressionem, però ens agrada bastant. Porto jugant molts anys a l'Hexagonal, el que més m'atrau és, per una banda, l'esperit de competició. Si t'agrada el golf i t'agrada competir, per força t'agrada l'Hexagonal, i per altra banda, l'esperit d'equip que any rere any fas quan jugues amb els teus companys. L'equip de Font no va tenir el seu millor dia al golf La Roca, ja que va sumar un total de 228 cops lluny del primer lloc, tot i que encara ocupa la posició de privilegi al cap de la general, quan queden dues proves per disputar. Pel que fa als mèrits individuals de la jornada, la millor volta hàndicap va ser per la d'Enrico Risi, amb un total de 68 cops, i la millor scratch la va fer Jordi Panés, en 69 cops. D'altra banda, en la prova disputada al Club Vallèsà es va iniciar la classificació del Premi Especial, al qual opten els equips que estan situats a la meitat de la taula classificatòria, fins al final. La jornada organitzada per la Federació Catalana de Golf es va jugar en la modalitat Stroke Play per equips, en un camp que disposa d'un recorregut variat i molt pla. Bé, el que hem intentat és que el camp sigui el més agraït possible pels jugadors, dintre de les dificultats que s'escau en una prova de golf, però que surtin contents tant de la conservació com del marcatge del camp.
bon desenvolupament i placidesa de la jornada hi va contribuir el bon temps, ja que tots 3 dies va lluir el sol i no es va produir cap incidència remarcable. Nosotros como representantes animaríamos a que se apuntara más gente a jugar de fuera, vamos. Hombre, les diríamos pues que se animaran para conocer campos diferentes, gente diferente. Bueno. Com a anècdota destacada, cal remarcar que aquesta competició és la primera de la Federació Catalana de Golf en què es disposava de la nova casa club de golf La Roca. Bé, a Golf La Roca, com la majoria dels jugadors de la comunitat autònoma sabreu, ha tingut uns canvis molt importants. Entre ells hi ha hagut un canvi de nom, antigament es deia amb un altre nom, ara hem posat Golf La Roca. L'any 2012 va haver un canvi de propietat. Aquesta nova propietat va fer una aposta per fer unes instal·lacions el més agradables i adients possibles. I hem aconseguit tindre, creiem que, un club, en tota l'extensió de la paraula, que tal com intento explicar, sigui fàcil, agradable i que potenciï que la gent s'animi a jugar a golf. Aquesta jornada es va disputar gràcies a la inestimable col·laboració de les empreses partners oficials de la Federació Catalana de Golf, Kizer Training, La Roca Village, Aneto Natural, Segura Viudes i Coca-Cola. L'any que ve serà la 50a edició, que aleshores l'hexagonal és de les proves per equips més antigues d'Europa. Bé, el fet que l'any que ve es celebri el 50 aniversari de l'hexagonal crec que és una fita molt important. Dubto que a nivell de l'Europa continental hi hagi un torneig tan emblemàtic i d'una durada tan llarga com aquesta, i a part crec que és una fita obligada, una cita obligada per tots els jugadors de golf. Un dels fets importants serà que es tornaran a jugar els 6 camps inicials, que són els que van donar el nom a l'hexagonal, que va començar com a un grup d'amics de diferents camps: Sant Cugat, la Cerdanya, Terramar, Llavaneres, el Prat i Platja de Pals. En properes edicions volem continuar participant perquè volem millorar el resultat que hem fet enguany i tenim ganes de jugar al 50è campionat.